dies que ho esperem, estem tots molt nerviosos. Potser massa i tot. Ja ho veurem, ja ho veurem. Ha arribat el moment. Mirem a la piulada que ha fet el Bundó a través de Twitter. Diu, la sensació d'escoltar el Via Lliure mentre canvies un bolquer. És el resum d'aquest cap de setmana. El Bundó ens haurà d'explicar com es canvien els bolquers algun moment d'aquests, no? Home, estaria bé, eh? Podríem fer-ho més streaming, també, no? De fer alguna història, no? Bundó, prepara alguna càmera, que et demanarem un streaming canviant un bolquer i fent una classe. El Bundó deu fer un mes, no?, que em va venir i em va dir Jordi, tenim una història que a mi em fa molta il·lusió, però jo crec que no arribaré a fer el segon concurs del karaoke perquè no hi seré. Et ve de gust? T'atreveixes? Et va dir em va dir, t'atreveixes? Dic, perquè no ens hauríem d'atrevir, no? Som-hi, tirem-los a la piscina. La història és que aquesta nit a les 9 se celebra a Estocolm el concurs musical més seguit de tot el món, l'Eurovisió, i al Via Lliure hem decidit fer el que ja vam fer l'any passat, que és el nostre particular concurs. I ho farem en format karaoke de cançons que en un moment o altre han participat al festival. I ho farem després de l'èxit de l'any passat amb el primer concurs de karaoke del Via Lliure. Avui arriba, diguem-ho clar i català, el segon concurs de karaoke. Broc a punt, Sí. Blai Morell, què tal? Yo soy aquel. Toni Garcia, com estàs? Aquí estem, bon dia. Xavi San Juan, benvingut. Què tal, bon dia? I Antonio Baños continuem menjant ricoles. Fins que s'acaben. Que consti que Ricola no ha pagat res de tot això, eh? No, a mi no. Va, digues la veritat, home, que sempre estàs mentint. Porta la samarreta de Ricola, home. Home, va, per favor. Però què és aquesta agressió? Què és aquest pàjaro? Hi ha molta expectativa per escoltar-vos a tots vosaltres, però ho sento. Jo em quedo amb els 4 oients, que ells sí que són els herois del dia, i que vindran a concursar i que concursaran per un premi que és una bestiesa, que és una passada. Emma, estàs amb en Francesc Llobell, estàs amb la Belén Gallego, estàs amb en Vicenç Abella i estàs amb l'Elisa Jurado, que li donem l'opció de revalidar el títol que es van portar l'any passat, i a més estàs amb tota la platea d'aquest estudi. Que es noti aquest públic, sisplau. Benvinguts a tots. Francesc, què tal? Molt bé. Vostè és el sènior, no? Ah, sí, tant. Sènior. No, vostè quan ha entrat fa un moment he dit, qui és Francesc Llobell? Soc el Llobell, Dic, sí, exacte. Sí. Llobell, és que Llobell no tothom el pronuncia bé, eh? Vostè canta a la dutxa? A la dutxa i amb els amics i amb la família. I fa karaoke de tant en tant, també? No ho ha fet mai. Caram! No, canto a capella. Llavors no tindrà cap mena de problema amb aquest escenari que hem improvisat aquí a l'estudi, no? Cap problema, en sé la lletra de memòria i tot. Molt bé. Compte que en Francesc havia guanyat concursos de Ràdio Miramar i Ràdio Joventut que es mesuraven no amb punts, sinó amb la durada dels aplaudiments de la gent, eh? Ole. Això és quan jo tenia 16 i 18 anys, eh? RAC1.org, RAC1.cat, a aquesta hora la matem per streaming i podeu xafardejar les cares de totes les veus que apareixeran en aquesta hora apassionant de karaoke al Via Lliure. Belén Gallego, què tal? Hola, bon dia. Tot bé? Bé, nervis? Sí, bueno, sí, clar. Sí, per una mica per tot, però bé, em fa molta gràcia estar aquí i veure-us les cares. És el que té la ràdio. Tu ja t'havia vist unes quantes vegades. Ah, vale. Ui, explica això, Li diuen explica això. Antonio Baños, eh? Ah, Però per què? Que es coneixeu bueno, d'algú? tu també, sí. Ah, sí? Ah. Sí. On ens hem vist? a la tele, home, a la tele. no. vale. A la tele, no. No et facis Pensava que ens il·lusions, havíem conegut home. alguna nit o alguna cosa, perdó. No et facis il·lusions. Vicenç Albella, Hola, què tal? Bon què dia. rius tant? Jo ric. No, està bé. Dels altres concursants, el que esteu dient. Els guanyaràs? És que és de riure fàcil. Jo no crec. No crec. Tinc aquí una competència que Déu-n'hi-do, eh? Ferotge. No, sí, ferotge la competència. Home, la gran competència la tens a la teva esquerra. Elisa Jurado, com ha anat aquest any després d'erigir-te amb el primer guardó
del primer concurs de karaoke del Villa Lliure. Buen día, pues bien, he tenido muchos contratos. He hecho una gira por Salou, todos los hoteles, Imserso, con media canción. Este año, pues si llevo 2 medias canciones, mejor. Yo creo que bien. Muy bien, ha sido, vamos, espectacular. Per una qüestió lògica, seràs l'última que optaràs a revalidar el títol de l'any passat, però primer tindràs la competència per davant. Este año es dura, d'en Francesc La Belén i en Vicenç, A més, l'any passat tot eren dones, sí, no? Por eso I aquest any sou 2+2, N'hi fet expressament. Que consti que aquesta setmana vam agafar totes les gravacions que vau enviar als oients del Via Lliure i amb l'equip del programa vam fer una votació a l'estil d'Eurovisió. O sigui, donant punt, vam fer com una mena de semifinal i llavors vam agafar els, corregeix-me, els 5 que ens agradaven més, no, els 6 que ens agradaven més, i vam fer votacions a l'estil d'Eurovisió totalment neutrals i vau sortir vosaltres. Que consti. Us vam posar punts, Algú li vaig dir... 6, 7, 8, 10, 12. Ens vas fer puntuar. Jo vaig dir, algú pot agafar aquest paper? Perquè, de fet, clar, nosaltres ja tenim un guanyador entre tots vosaltres. Perquè és qui va guanyar en aquella semifinal i al final us disputeu vosaltres la finalíssima. A veure, acaba d'entrar a l'estudi aquest regal meravellós. Emma, descriu això, sisplau. És estupendíssim. És un tocadiscos vintage de la botiga Orient Express de Gran de Gràcia 134 de Barcelona. Un tocadiscos que permet escoltar vinils, però també connectar-se a USB i MP3. Per tots aquells que si dieu, home, és que no tinc vinils a casa, no passa res. El podríeu aprofitar igualment. Tot en format portàtil, és com una maleta. El plegueu, queda tancat i es pot portar amunt i avall, a més. L'estètica del model, aviam, és maco, de color vermell i negre, mira, és tipus reculla, és corporatiu. Un model que, vintage, podríem dir, no? El pengem de seguida a les xarxes socials o fotografia perquè la podeu veure. I, a més, també hi ha un altre premi, al marge del tocadiscos vintage. Unes entrades per anar a veure la Pols i l'Era a l'Auditori el dimecres dia 18, una nit superespecial en què, a més dels pares del projecte, que són el nostre company de la competència, Oriol de Balanzó i en Guillemino, hi haurà tots els artistes implicats en aquesta aventura, com Núria Feliu, Òscar Dalmau, Francesc Borrull, Jordi Beltran o la Núria Graham. I sapigueu, però, que tots us emportareu el que fa un moment estava signant el Jordi Armenteres. Compte, I tots els aquí presents, els que faran de jurat. Un diploma estupendíssim que us acredita com a participants del concurs, que jo crec que és per emmarcar i posar-lo al menjador de casa, A veure, així d'entrada, com que Eurovisió el que té són aquells xafardejos, aquell tribunisme que hi ha entre països i aquelles històries. A veure, el Broc, el Morell, el García, el San Juan i el Baños. Vosaltres que fareu de jurat, a priori l'actitud, la posada en escena. Llobell, ja us podeu anar preparant, ja. A mi em sobra el García. Sí, és veritat, és un element... El que grinyola de tot és el García. Què fa aquí? Suposo que cobra. Jo l'únic que vull dir és que sóc subornable. Si algú vol oferir-me algun tipus de premi, jo puc mirar-me'l amb més carinyo. Avui és el dia que parlem de maletins. Per això dic que... reclamava que això dels maletins... Si algú té un sobre, ara és el moment de treure'l i entregar-me'l discretament, i jo m'ocuparé de que tingui el seu premi. Sobres, sí que sobres tu, és el que havíem dit. Vols callar, Baños? I prendré més ricoles? Ja callo. Ho pots dir de cara amb ells, Que soc subornable, que si voleu entregar-me calés, que ja ho sabeu. Tinc 2 butxaques i una més petita que també hi caben calés. És com Montenegro, un d'aquests països, vull dir, aquests sí, com Bielorússia. I accepto Bielorússia. bitllets petits, grans, marcats, no, monedes, el que calgui. Dani Puntí Prats, posem-hi una mica ambientació, no sé, de nervis, de tensió, sí? Ara. Això ens va bé? Això no va gens bé, Ara estic més nerviós, encara. Francesc Llobell, 75 anys. Bien. Jubilat, ho dic bé? A vostè li agrada que li diguin jubilat? Sí, fa 6 anys. Oh, i tant, això vol dir que ha anat vivint dies i anys. I que duri. Home, i tant. Canta per hobby des de ben jove. Ho dèiem abans, ha guanyat concursos a Ràdio Miramar i a Ràdio Joventut. Què cantarem? Hablemos del amor de Rafael. Hablemos del amor de Rafael. Aquesta cançó va ser el segon any de participació consecutiu de Rafael. Això és de l'any 1967. Exacte. Abans ens deia... Me la sé de memòria. Gràcies, en aquest karaoke no hi ha... És que bé, jo vaig presentar el del Nino Bravo
i em van dir que això no valia. I llavors em van dir... Amb el bo que és ni nou. I llavors em van dir, escolta, per internet buscar alguna cosa, i llavors se'm va ocórrer buscar aquesta de Rafael, que es presta bastant al meu tema i al meu estil. Havien de ser cançons... Per què Nino Bravo, no? Perquè havien de ser cançons que participessin a Eurovisió, està clar. Escolta, que jo, modèstia a part, en fi, Alberto Cortés, Camilo Sesto, Nino Bravo, el que vulgueu. Caco Senantes, el que vulgueu. Quin repertori, tu. Modèstia a part, tu. Atenció, que s'hi juga el guardó. L'aplaudim? Aquest és Francesc Llobell i així arranca, li posem uns auriculars, així arranca la seva actuació. Hablemos del amor una vez más, es toda la verdad de nuestra vida. Paremos un momento las horas y los días y hablemos del amor una vez más. Hablemos de mi amor y de tu amor, que es la primera vez que nos miramos. Acércame tus manos y huidos en las sombras, hablemos del amor una vez más. Que nos importa aquella gente que mira la tierra y no ve más que tierra. Que nos importa a toda la gente que viene y que va por el mundo sin ver la realidad. Brillant! Hablemos del amor una vez más, que es toda la verdad de nuestra vida. Atenció, acabem de penjar una piulada al Twitter amb en Francesc cantant. Us demanarem a tots els oients que ens ajudeu també a fer de jurat. La història és la següent. Hi ha jurat a la taula, però també recomptarem les piulades de cadascuna de les 4 actuacions de la competició. Al final, després de la quarta, necessitarem repiulades a qui us hagi agradat més. I allò també seran punts. Francesc, molt bé, molt bé. Bravo, molt bé. Bravo, ara. Una de les imatges de l'any passat va ser el Broc cantant el Bailar Pegados. Sí que té que deu ser la cançó més enganxifosa de la història d'Eurovisió. Però que té l'actitud aquesta de què passa? Què passa, de galán latino, sí. Sabeu que jo soc molt fan de Sergio Dalma. Des d'aquí una salutació a Sergio Dalma. Sí, t'estarà escoltant. Sí, veritat. Ho dic de debò. Avui les ulleres de sol no te les trauràs, no? No, perquè a veure, és que tinc una al·lèrgia, tinc conjuntivitis i si em trec això semblarà que, en fi, que vingui d'un fumadero jamaicano. Però sempre portes les ulleres. Què estàs parlant? Un altre que li agrada mentir, com el Baños. Una cosa, aquella gente que mira la tierra y no ve más que tierra. Això estava a la lletra original. Estava a la lletra. Jo espero que... Aquest vers és fantàstic. Jo només espero que Toni García Ramon cobri menys que els que estem cantant. És a dir, perquè si aquest tio cobra el mateix que nosaltres, jo me'n vaig per la porta ara mateix. És un crim. Me'n vulgueu. Amb el pano que hi ha... Broc, què cantem? Congratulations, de Cliff Richard. Possiblement la millor cançó de la història de l'Eurovisió. La fàcil. I aquí necessitarem que tot el públic faci una mica de coros, també, no? Ajudeu-me, sisplau. Va. Com vulgueu. Abans de la segona actuació, la de la Belén Gallego, que també entra a competició, Òscar Broc imitant Cliff Richards. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me.
Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Venga, Barcelona! That I could be happy and contented. I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you work into my heart. Congratulations and celebrations when I tell everyone that I'm in love with you. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid that maybe you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you'd love me. But then tonight you said you couldn't live without me. That round about me, you wanted to stay. Venga, venga! No me diga más. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Que canti el Toni, vinga! Congratulations! Ara no. Escolta, si això fos P3 i la classe dels picadors tindria gràcia, però entre adults, de veritat, sí? Vull una Però, vull dedicar-li aquesta cançó a la meva nòvia, que està malalt a casa. Pitjor. I també se la dedico al Toni. Vols dir que li has de dedicar aquesta cançó a la teva nòvia, pobra? I tant que sí, ara mateix estarà molt emocionada. Mare de Déu, senyor. Però has deixat el llistó alt. No, home, Has sí. deixat el llistó alt. El llistó molt alt. El llistó com per fer salt de llargada. Te'n vas com per fer salt de llargada. Bon Pimon. Hem apujat el to. Són 2:15 del matí, ens sonen els senyals horaris, ho estem admetent a través del web de RAC1, rac1.org o rac1.cat. Aquestes són les cares de tot plegats. Tornem a l'atenció... Perquè s'ha aixecat de la seva cadira la Belén Gallego. Com ha anat el viatge des de Lleida, Belén? Tenim en aquests moments un problema logístic, que és que el micro està caient. Bueno, no, és que S'han tortilligat una mica. doncs molt bé, amb la banc, doncs Lleida i Barcelona estan més a prop des de fa un temps. O sigui, has baixat amb tren, no? Sí, perquè és la manera més còmoda i sembla que estigui fent publicitat. És que realment és així, perquè va bastant més ràpid. No li cal, no. I bueno, doncs això. Quants calés et dona Renfe per fer aquestes declaracions? És el que volem saber. És que no ho puc dir per Tothom té contracte. patrocinat aquí, Ricola, Renfe... Tothom. Menys jo. La Belén és professora Estic lliure, secundària. Has avisat a tots els teus alumnes que avui tens una actuació estel·lar a RAC1, suposo, no? Evidentment no. Ai, No, de fet. Molt malament. S'aneu a la ràdio, nens. Què? Ah, que m'heu preguntat alguna cosa? No, dic que ho sabran igual, quan arribi. Bueno, no sé si ells escolten ràdio d'aquella que no es parle, com me diu a mi. Me diuen a mi, si parlen molt, dic ja. Però això sortirà per street screens. Profe de secundària. Per la cançó que cantarà ara, que encara no hem dit quina és, intueixo que tens una mena de relació sentimental amb Eurovisió, o què passa? Bé, bueno, és que, a veure, hi ha unes persones d'unes certes generacions que bé, només hi havia la primera i la segona cadena, i llavors, doncs, Eurovisió era com una cosa molt, molt, molt important. Era la UHF. Però quants anys tens? Escolta'm, no? Està parlant com si tingués 87, no? No, 41. Sant Juan, és com tu i jo. No, Sí, sí. 41 no. Més o menys. Ens enganyes. Són 41 Gràcies. molt ben portats, de veritat. Sí, sí. Jo tinc 40 i semblo el teu pare. És que els de Lleida són tots així, Però si estàs sempre malalt i fas Lleida una no, malaltia a la teva l'aigua, El nòvia. Groc ja t'ha donat 12 punts, em Sí, sembla. ja estem, saps? Gràcies, gràcies. Belén Gallego, què cantaràs? Lady. Se pinta los ojos de azul. Sí, senyor, sí, senyor. Endavant, tu. Estàs a punt? Sí. Sí, bueno, hi ha nervis, Pocs. Hi ha nervis, No, però... no, res. És que, bueno, al ser professora arribem molt apurats el divendres, estic una mica fònica, però... Tranquil·la. Senyores i senyors, Després de Broc només pots millorar. Belén Gallego es posa en la pell de Lady. Cada atardecer, al ponerse el sol,
por la calle Mayor, su pamela gris, su traje de almidón, perfume de jazmín, botines de charol. Venga todos. Lady, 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 se pinta los ojos de azul. Aunque hace 1000 años que dejó atrás su juventud. Un día de verano la quebró un desengaño. Lady, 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 vive en un mundo de cristal. Cree que algún día él volverá. Lady, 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 se pinta los ojos de azul. Aunque hace 1000 años que dejó atrás su juventud. Cuando un día de verano la quebró un desengaño. Lady, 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 vive en un mundo de cristal. Cree que algún día él volverá. Día de verano la quebró un desengaño. Lady, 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 vive en un mundo de cristal. Cree que algún día él volverá. Cuando un día de verano la quebró un desengaño. Molt bé. Gràcies. Gràcies, Broc. Escalofriante, eh? Jo també. Belén, si cada dia ho has de fer així, agafa el tren cada dia i vas a Barcelona a cantar, t'ho ben juro. Ell era un penques, M'he subido arriba. Sí, Ell era un penques, denunciem-ho. I vull fer un spoiler, ell no pensa tornar, Ell no tornarà. Ell no És un tornarà. penques. Que rollo Penélope, És que- no? Aquesta Ell no va, cançó, rotllo, la història és una mica Penélope. Escoltem-la. No, és que com el Broc ha saludat a la seva xicota, Ara. que a mi m'han donat un encàrrec i bueno, que he de saludar a les Estupendes, que és un grup de noies de Lleida. Molt bé. Vinga, salutació a les estupendes enviades. Tenim fotos de les estupendes? Guapes, Calla, estupendes. escolta, que tens Hi ha nòvia. fotos? Hi ha fotos de les estupendes? Que té nòvia, aquest home. Relaxa. És per un amigo. Morell. És per mi. Quin penques el tio, Quin penques. N'estàs convençut, Morell? Atenció que ve a l'amo, Sí. l'emperador del karaoke. La voz del tròpico. Ui, la voz del tròpico. Després de sentir Blai Morell haurà de tancar la ràdio i marxar. Era Moncho i jo, era. Li haurem de posar una mordassa al Toni, perquè si no pot ser molt destructiu aquí. Després No, de perquè a mi sentir m'encanta Blai Blai té Morell, una veu espectacular. després de sentir Blai Morell, ve Vicenç Albella, que està tranquil. A mi som... Sí. Està tranquil. I tant. Calmat. Ara el posarem nerviós, ara. Zen. Quan senti el Morell. És que Morell és l'amo, eh? Blai Morell, Ui, sí. què cantaràs? Cantaré... Mira, avui faré també Rafael, però jo triaré un altre. Jo soy aquel. Jo soy aquel. Ens persegueix Rafael en aquest programa. Vas vestit de Rafael, Vas vestit de Sí, m'he Rafael. posat la camisa... Pots fer els gestos, faràs els gestos així com... Intentaré no? canviar Lo de la la bombeta. bombeta. Canviar la bombeta, sí. Són halògens, però bueno. Bueno, és igual. Estàs a punt? Jo a puntíssim. Va néixer a punt. Jo sí, sempre. Sempre estic a punt pel que sigui. Hòstia, collons, tu. Sí. Home. Senyores i senyors, un aplaudiment per una cançó de l'any 66 que va fer setena al Festival d'Eurovisió. Llàstima, també, eh? Blai Morell interpreta Rafael. Blai. Yo soy aquel que cada noche te persigue. Yo soy aquel que por quererte ya no vive. El que te espera, el que te sueña,
El que quiera ser dueño de tu amor, yo soy aquel que por tenerte da la vida. La bombeta. Yo soy aquel que estando lejos no te olvida. El que te espera, el que te sueña, aquel que reza cada noche por tu amor. Y estoy aquí para tenerte. Y estoy aquí para adorarte. Y yo estoy aquí para decirte que como yo nadie te amó. Yo soy aquel que por tenerte da la vida. Yo soy aquel que estando lejos no te olvida. El que te espera, el que te sueña, aquel que reza cada noche por tu amor. Yo estoy aquí para quererte. Yo estoy aquí para adorarte. Yo estoy aquí para decirte Ja estan tirant calcetes. Mestre Morell. I això va quedar setena? Aquest tema ja no era assajar Perquè la no la va cançó, cantar Blai Morell, sinó que era assajar els moviments. Micro, Blai. Si l'arriba a cantar Blai Morell, guanya Eurovisió segur. Home, Podem enviar-lo o no? fes-se pel sobre. Hem de dir que aquesta cançó l'ha cantat mirant en Broc tota l'estona. Que teniu algun tipus d'afer. És que me l'estic omplant, bro. Estem anant molt amunt, estem anant molt amunt. Vicenç. Ja caurem, ja. Va, Vinga, Vicenç. som-hi. Vicenç Albella és el tercer concursant, és de Barcelona, té 47 anys. Emoció. Tu et defineixes com a eurofan, Tampoc es representa, 47. No. No, estem tots molt ben conservats, vull dir, en aquest estudi. Per què et consideres eurofan? Bé, perquè jo segueixo el festival de tota la vida i a més a casa nostra ens reunim tota la família el dia del festival de l'Eurovisió, sopem, fem apostes, tots allà davant de la tele, no hi ha qui s'enteri de res perquè tothom xerrant i tal, jo estic tota l'estona calleu, que no m'entero de les cançons. Escolta, però bé. Molt bé. Qui et va fer trucar i enviar una demo per venir avui a concursar? Jo sempre tinc la RAC1 posada, no, és veritat, no crec que soni ara però va ser la meva família, jo no havia sentit mai la cunya aquesta del concurs aquest, i em sembla que va ser ma germana. Escolta, que ho has d'enviar-ho, tu que ets un eurofan friki, escolta, has d'enviar aquí un tema. Tu et dediques a cantar la teva vida professional, Vicenç? Sí, amb un conjunt. Com us dieu? Com us dieu? Mambo Group. Mambo Group. Si algú ens vol contractar per bodes, banquetes i comuniones. Sí, perquè si no... Què fer, una mica de patxangueta de la bona, aquesta, el que a mi m'agrada. Patxangueta de la bona. Festes majors. Broc, no tens dret. Broc, crític No musical. tens dret. Has avorrit fins a Cliff Richard, has avorrit. No tens dret a dir res. Perdona que t'ho digui. Pobre Cliff Richard, tampoc es mereix aquest cas. A veure, s'ho mereix tot, Cliff Richard. Vicenç Albella interpreta Conchita Bautista, Estando Contigo. Bueno. Ara. Molt bé. Menos mal. Xangueta de la bona. Tengo millares de estrellas y tengo la luna y el sol. Y la luz de tu mirada y la luz de tu mirada dentro de mi corazón. ¡Ole! Vamos, baños. Tengo las nubes del cielo y tengo las olas del mar. Y si tengo tu cariño ya no quiero nada más.
Estando contigo, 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 de pronto me siento feliz. ¡Feliz! Y cuando te miro, te miro, te miro, me olvido del mundo y de mí. Qué maravilloso es quererte así. Estando contigo, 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 me siento feliz. ¡Feliz! Estando contigo, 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 de pronto me siento feliz. Y cuando te miro, te miro, te miro, me olvido del mundo y de mí. Qué maravilloso es quererte así. Estando contigo, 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 hablando contigo, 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 soñando contigo, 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 me siento feliz. ¡Ole! Molt bé! Gràcies. Molt bé. Ja en tenim 3, tenim el Novell, la Gallego i l'Albella. Ens quedarà una quarta actuació, que és la de l'Elisa Jurado, que li hem donat l'oportunitat de revalidar el títol. Sant Juan, no em comences a mirar amb cara nerviós. No, vinga. No. Xavi Sant Juan, tu t'estrenes. Sí. En el karaoke, vols dir, Tu no vols aquell eco que tenia el Blai Morell? Jo sí. Amor! Així. Sí, aquest. Què cantem, Sant Doncs Juan? mira, anem a la cançó que va guanyar fa 40 anys. Home, Per tant, any 76. Any 76. Una que s'ha convertit en un clàssic. Sí, que es diu Save Your Kisses for Me. I que a més va guanyar... Que heu estat amagats en una piràmide egípcia des de fa 40 anys? Què és això? És Per què no cantes res en color? Esteu fent ràdio en blanc i negre, hòstia. Sí, clar. Bueno, vale. Perquè són vintage. Save your kisses for me. Clàssic, la cançó que va guanyar Eurovisió l'any 76, cantada per Xavier San Juan. Save Your Kisses for Me. M'heu d'ajudar als coros, Sí, home. Hi ha moments que diu I love you, vosaltres heu de dir I love El Garcia, you. que t'ajuda el Garcia. Vinga, Va, va. foli. Antoni, als coros. Sí, estic a punt. Som-hi. So it hurts to go away, it's impossible to stay, but there's something I must say before I go. I love you, you know. I'll be thinking of you in most everything I do. Now the time is moving on, and you really should be gone, but you keep me hanging on for one more smile. Una altra vegada. I love you, you know. With your cute little way, will you promise that you'll save Això your es balla, kisses for me? Save all your kisses for me. Bye bye, baby, bye bye. Don't cry, honey, don't cry. With your cute little way, will you promise that you'll save kisses for me? Save all your kisses for me. Balla una mica. Hang on, baby, hang on. No, una coreografia. So long, baby, so long. Don't you dare me to stay, cause you know you've got to say kisses for me. Bye bye, baby, bye bye. Vaya xoc de cama. Don't cry, honey, don't cry. M'ha semblat veure Prince a la societat. Won't you stay them for me, even though you're only 3? És un espectacle total. Sant Juan, espectacular, El coreo s'ha de treballar una mica. Com a mínim el que queda demostrat és que el jurat és bon jurat per poder valorar Beyoncé les ha patat actuacions que hi Ho ha haurà. portat a una altra dimensió, un altre nivell. Sí. Aquest joc de tornells que tens... I a més, hem de dir a l'audiència que no llegia la lletra. No llegia. Se l'ha memoritzat. Se la sabia de memòria. Això vol dir que l'escola pública funciona. El primer text que memoritza en 40 anys. Correcte, a l'edat correcta. Elisa Jurado. Hola. Està Ve de Salou, de les Está Illes Salou. complicado, ya a nivel. No s'estrena la Lisa. Sí, no, este año hay un nivelazo. Aquest any toca Lloret, toca Lloret, aquest any. La Lisa té 46 anys, ve de Santa Coloma de Gramenet. L'any passat va venir a participar al primer concurs i va guanyar-lo. Venia disposat a representar Catalunya, disposada a representar Catalunya al festival el dia que aconseguíssim la independència, però això no ha arribat encara. Ja.
També sembla més jove, I Andorra tampoc hi participa, per tant... Haurem d'esperar una mica més. L'any passat vas guanyar amb Estando Contigo, de Conxita Bautista. No sé si després el públic va elogiar la teva actuació. Elisa, si et demanaven que els la cantessis a ells també? No. No te l'han demanat, allò a casa de... No, ya la canto yo sola. Estoy cantando todo el día. Ha fet la gira per Salou ya hasta i el els moño de subcontinents. Eurovisión ya, en casa. Has fet vídeos promocionals de la teva actuació? De dos. Pero uno me lo han pisado y claro. Pero bueno, sí. ¿Los habéis visto o qué? Tota Catalunya els ha vist. Són virals. Una reproducció. S'ha informat. Hemos visto todo. Què ens cantaràs aquesta vegada, Paret? Sí, este año Del quiero... Vallès? Un homenaje al Gitanet català. Sis. Cançó de l'any 74, va fer novena al Festival d'Eurovisió. Avui, al Via Lliure, el segon concurs de karaoke, Elisa Jurado interpreta Canta y sé feliz. Alegría, si queréis tener cantar, alegría de vivir, para disfrutar cantar, canta y sé feliz. ¡Feliz! Si la canción que yo canto no te llena de alegría, por más cosas que te diga, no sirve de nada. No sirve de nada. Si no tienes quien te quiera, ni a quien decirle te quiero, buscar amor con dinero no sirve de nada. De nada. Si eres tan inteligente que nadie puede entenderte, enfadarte con la gente no sirve de nada. De nada. Si al sol no puedes tumbarte, ni en paz tomar una copa, decir que estás en Europa no sirve de nada. No sirve de nada, no sirve de nada, no sirve de nada. Cantar en la vida, si quieres tener cantar, alegría de vivir, para disfrutar cantar, canta y sé feliz, cantar conmigo para tener cantar, alegría de vivir, para disfrutar cantar, canta y sé feliz cantar, que si queréis tener cantar, alegrías de vivir, para disfrutar cantar, canta y sé feliz, cantar conmigo para tener cantar, alegría de vivir, para disfrutar cantar, canta y sé feliz, que si queréis tener cantar, alegría de vivir, para disfrutar cantar, canta y sé feliz. Cantar y cantar, cantar y cantar, cantar y cantar. Molt bé. Ja tenim les 4 actuacions completades. Francesc Llobell, que és qui ha interpretat primer, Belén Gallego, Vicenç Albella i Elisa Jurado. Arriben les votacions i farem una mica de temps per a aquestes votacions. Jo he vingut aquí a veure en banyos, Insistim, falta allò de dirigir l'orquestra, això ja no es fa. Maestro Ibardia. Ja fa anys, que no es dirigeixen orquestres a Eurovisió. Ja ho sé, però com ha agafat cançons de l'any de la Picó, doncs igual hauria de dirigir l'orquestra. Insistim, el jurat és molt clar, és el Broc, el Morell, el Garcia, el San Juan, el Baños... No està clar que el Garcia sigui jurat de res. Els oients. Vols callar, Baños? Deixeu-me explicar això, No has parlat prou tots aquests mesos? Hi ha 4 piulades a Twitter amb les 4 actuacions en competició. El públic, els oients des de casa, amb retuits feu votacions, doneu punts. I una part dels punts per poder buscar el guanyador, a banda del jurat, sereu també vosaltres. Des d'aquest moment, retuits a les 4 actuacions. I vostès poden agafar sense cap problema el mòbil. El retuit només pot fer una vegada. Per tant, qui tingui més amics també tindrà més punts, segurament. Baños. Què mana? Hòstia, això. Baños. Estic mirant si el Ricola té efectes secundaris. Ara serà culpa de Ricola. Tu ets l'actuació de luxe mentre comencem a recomptar. Ara. És la Rússia d'avui. Em paguen el mateix que els de més, de luxe, que de luxe res. Per acabar, una persona que diu a la vida no canto pel bé de la música. Jo no tinc ni cascos?
Home, sí, home. Per tu no hi ha res. Ets tan miserable. No hi ha ni música. Miserable, A capella, tio. De fet, no et posarem ni música. Atenció, Fes-ho a capella. atenció, perquè la cançó que ha triat Antonio Baños no és precisament fàcil. No és en blanc i I per negre. això l'he trucat, no. L'he triat. He trucat a la cançó. És una cançó en color, és una cançó moderna, perquè jo com és, soc eurofan, i a mi això de les cançons antigues doncs està molt bé, però hem de reivindicar aquesta època, i a més reivindico un col·lectiu que no sé si el Broc vol participar, que som el col·lectiu dels afònics. Sí, exacte, sí. I des d'aquí, totes les associacions d'afònics de Catalunya... Pensa que la gent en vida nocturna gitada acostumem a tenir sempre la veu una mica tocada. Deies dijous amb el Basté que Conxita Wurst és la teva Europa. Sí. No, home, aviam, clar, Conxita Wurst va representar Àustria, que té uns partits d'ultradreta que poden guanyar eleccions, i a mi m'agrada més Conxita Wurst, que vols que et digui. Ben vist. És la meva Europa. I tant. Que allà va néixer un senyor molt simpàtic que es diu Hitler. Sí. Simpatiquíssim. Hitler no hagués votat Cristina Wurst. Hitler no I hagués això em votat, tranquil·litza. Hitler no hagués votat Conxita Wurst, segur. Per això Cristina Wurst és la meva. Rise like a phoenix. A Phoenix, nen, a Phoenix. Oh! Que finis. Per l'amor de Déu. Oi que sí? Va guanyar el 2014, fa 2 anys. És Antonio Baños transformat en Conxita Wurst. Amb això acaba la música, Walking in the rubble, walking over glass, I was in trouble. Well, that time has passed. Fearing from the mirror, no, that isn't me. Stranger getting nearer. Who can it be? You wouldn't know me at all today. From the fighting like a fly, rise like a phoenix. Out of the ashes, seeking rather than vengeance. Retribution, you're the one. Once I'm transformed, once I'm reborn, you know I will rise like a phoenix. But you're my flame. Rise, coño, no eres estribillo. Out of the edge, taking rather than vengeance. Just retribution, you'll be born. Once I'm transformed, once I'm reborn. Rising like a sky. You're three-born and now I'm flying. Està volant. Rise like a phoenix. Out of the ashes, radiant love and invention. Retribution. Coño, claro que estoy Retribution. The war. When I'm transformed, I can more than rise like a phoenix. But you're my flame. Baños, tu sí que tens nassos. Sí. Felicitats, tu. Baños, tienes mi voto. Espectacular, espectacular. Gracias, Austria. Que por haberme escogido. Gracias, Austria. Arriba, atenció, l'hora de votar. Va, que això va en sèrio. Ho farem de manera molt similar al festival, però com que no tenim 43 participants, sinó que en tenim 4, repartirem aquestes votacions entre els 4 concursants. Per tant, cadascun dels membres del jurat tindrà 4 puntuacions per donar-los. Li explico als oients que els hem donat 4 cartolines. Aquí veureu que no hi ha ni trampa ni cartró. A més, hi ha públic... Cartró sí que hi ha. Cartró sí. Armenteres, perdona, eh? Cartró sí. No comencis a enganyar com en Baños, eh? Tenen 4 cartolines amb 6 punts, 8 punts, 10 punts i 12 punts. De manera que donaran 6 punts al qui menys els hagi agradat
i 12 el Quimés. Un cop hagin votat els 5 membres del jurat, hi afegirem el vot de l'audiència. I a l'audiència els donem 3 minuts més, fins a les 11 en punt del matí, per fer retuits Però ho fem en de anglès i les en francès, 4 oi? actuacions. Perfecte, fantàstic. No? Fantàstic. Hem de fer així o què? Sí, Val? 12 points. A l'audiència, 3 minuts més per fer retuits a les 4 actuacions. La de Francesc Llobell, Belén Gallego, Vicenç Albella i Elisa Jurado. Et veig fantàstica. La pell, el cabell, estàs radiant. El meu secret, prendre Biosil, un generador avançat de col·làgen. Oh, jo també vull prendre col·làgen. No et confonguis, amb Biosil no prens col·làgen, sinó que fas que el teu cos en generi. Biosil, a les farmàcies i parafarmàcies. La colina contribueix al metabolisme dels lípids. Vine a PortAventura World amb Balcón Viatges i Viajes Ecuador i viu un món d'experiències úniques amb shows fascinants. Atraccions de rècords, Sésamo Aventura, Caribe Aquatic Park i hotels tematitzats de somni. Reserva ara les teves entrades més hotel amb fins a un 50% de descompte al 902 300 600 o al Com Viatges i Viajes Ecuador. A Tossa de Mar. Relaxa't, descansa, que ja has arribat. Neda i submergeix-te. Camina i descobreix paisatges amb perfum de sal. Seu a taula i olora. Assaboreix. Endinsa't en un passat medieval. Balla, festeja, comparteix i omple't de vida. Vine i deixa't seduir pels petits plaers que trobaràs a Tossa de Mar. Més informació a infotossa.com. No visquis en un passat que ja està escrit. No pots canviar-lo. Aprèn-ne i somia. Perquè somiar ens ha ensenyat a operar sense tallar, a llegir sense veure-hi, a veure'ns sense estar junts. I ara pregunta't, com serà el futur? Cases que parlen, nanotecnologia, ningú no ho sap, però hi ha una cosa que sí que sabem, en tinta o en píxels, escrit o parlat, a l'avantguàrdia sempre hi serem per explicar-t'ho. L'avantguàrdia, amb tu cap al futur. Que n'és de fàcil acostumar-se al que és bo. Que n'és de fàcil acostumar-se a la qualitat del nostre peix i marisc fresc. I els preus sempre frescos d'Hipercor. Salmó noruec al tall per 10 euros amb 95 al quilo. Acostuma't als nostres preus frescos. També Hipercor.es. D'aquí a 25 segons, les 11 del matí. Tancarem votacions a Twitter d'aquí a 20 segons. Quins nervis. Ja us dic que algú porta 9 retuits, algú en porta 10, algú en porta 20 i algú en porta 35. Vinga. No us diré qui. Aquí hi ha hagut desembolso, Montenegro. Aquí hi ha hagut Your desembolso votes, de calés, Ah, amic. Ara a més em diuen, algú s'està disparant. Tanquem en aquests moments les votacions. Farem notícies, són les 11 en punt del matí. Butlletí informatiu molt ràpid i anem a totes les votacions i resolem el segon karaoke del Via Lliure. Xavi Pardo, bon dia. Bon dia. Marc Mundet, bon dia de nou. Hola, bon dia. Els barons socialistes fan pinya amb Pedro Sánchez. El PSOE vol llançar una imatge d'unitat aprofitant el comitè federal que està en marxa a aquesta hora i que ha de servir per proclamar oficialment Pedro Sánchez com a candidat pel 26J, unitat que personifiquen en Susana Díaz, que avui fa de mestre de cerimònies. Tot i així plana en l'ambient el malestar dels socialistes valencians. Ximo Puig és el gran absent d'aquest comitè federal que es fa a Móstoles. Anem cap allà, Guillem Andrés. Susana Díaz vol plasmar aquesta unitat socialista damunt de l'escenari d'aquest pavelló de Móstoles i davant de tota la militància. La presidenta andalusa presentarà el candidat del PSOE, Pedro Sánchez, mostrant així el seu recolzament total al líder del partit. A l'arribada d'aquest comitè federal, Díaz apel·lava a la fortalesa del socialisme per guanyar a les urnes del 26 de juny. Que nuestra fortaleza y eso es lo que vamos a hacer hoy y lo que vamos a hacer todas estas 6 semanas que quedan para devolverle a este país lo que merece, que es un gobierno de cambio presidido por un socialista como Pedro Sánchez y que ponga a las personas en el centro de la política. Creo que es lo que España merece, necesita y nosotros estamos en condiciones de dárselo. Aquest comitè té lloc amb la polèmica encara recent de les llistes al Senat que ahir van ser ratificades a Ferraz. El líder dels socialistes a València, Ximo Puig, ha estat la veu discrepant del PSOE. Apostava per anar de la mà amb Podem i Esquerra Unida, ara en coalició Units Podem, a les llistes del Senat. Precisament destaca l'absència de Puig en aquest comitè federal. El president valencià ha al·legat motius d'agenda. El PSC també aprova aquest matí les llistes pel 26J. Meritxell Batet, número 1 per Barcelona, acaba de presentar el PSC com una garantia davant dels nous partits com Ciutadans i Podem. El nostre partit no s'ha creat en una empresa de comunicació ni en un departament d'universitat. El nostre partit no va néixer contra res. Nosaltres no fem els nostres programes a partir d'enquestes. Nosaltres som un partit en passat, sí, però sobretot som un partit en futur.
amb molt futur. I mentrestant, Convergència ja ha fet saber a la Junta Electoral que es presentarà a les eleccions del 26J amb les seves sigles, les de Convergència Democràtica de Catalunya. Ara falta però saber qui encapçala la llista i a la nit es va tancar el termini per presentar candidatura a les primàries i es confirma el que ja se sabia, que s'enfrontaran Francesc Homs i Sílvia Requena. I precisament Francesc Homs carrega de nou contra Esquerra. El convergent no se'n refia, creu que els republicans amaguen una agenda pròpia i els reclama que evitin temptacions i se centrin en el procés. Homs ho ha dit en una entrevista a Europa Press. No seria la primera vegada que Esquerra treballa un pla B. És a dir, aquí hi havia gent de bona fe que fa uns anys enrere haguessin jurat i perjurat que mai farien, per exemple, president el senyor Montilla. Ho dic perquè a vegades Esquerra ens ha sorprès a tots, contra tot pronòstic. I jo confio en que aquesta vegada això no serà així. Per això a vegades els hi demano, dic, escolta, no falleu, Homs també reclama a la CUP que compleixi amb l'acord d'estabilitat i doni suport als pressupostos. I l'incendi de l'abocador de Cessenya ja està sota control. El foc està confinat a l'interior de la finca. Els bombers esperen extingir-lo abans de 4 dies. Però els 52 veïns que han passat la nit dormint en un pavelló esportiu ja podran tornar a casa al llarg d'aquest matí. Tot depèn de les noves medicions que han de fer els tècnics, però aquest matí les baixes temperatures han fet baixar ja la intensitat de la columna de fum. Esports, el Barça pot sumar aquest dissabte a la Lliga número 24 de la seva història. En té prou guanyant a partir de les 5 al camp del Granada, al final el mateix resultat que el Real Madrid, que a la mateixa hora juga al camp del Deportivo de la Coruña. Comunicació amb Granada, Roger Saperes. A menys de 7 hores per decidir el títol de Lliga, Luis Enrique té a tota la plantilla, els 24 jugadors, concentrada a l'hotel des d'ahir a la nit amb l'única baixa de Claudio Bravo, que encara no està recuperat de la lesió que es va fer al Soli. Abans del partit, l'única activitat de club durant el dia d'avui serà el dinar de directives amb el president Josep Maria Bartomeu al capdavant a 2:15. Com vam explicar ahir a RAC1, el Barça s'està mobilitzant per poder celebrar el títol diumenge si avui l'equip és campió a Granada. Amb esport en directe, ja aquesta hora, Gran Premi d'Espanya de Fórmula 1 al circuit de Barcelona-Catalunya amb els tercers entrenaments lliures a les 11 i a les 2 la qualificació. I dia gran també per 3 equips catalans. El Flequín Granollers juga a partir de 2:15 les semifinals de la Copa EAKF d'handbol a Nantes. A la mateixa hora, l'Atlètic Terrassa juga les semifinals de la Final Four de la Champions d'hoquei herba contra el Kampong holandès al complex esportiu Pau Negre. A les 4, el Barça d'hoquei patins juga les semifinals de la Lliga Europea contra el Benfica Lisboa. I el temps, el sol es combinarà amb núvols a la zona del Pirineu i de Girona, on aquesta tarda cauran els primers ruixats. Després avançaran cap a les comarques de Barcelona i també bufarà vent als extrems del país. Les temperatures superaran els 20 graus. Gràcies, Xavi. Fins després. Ara, bon dia. Marc Cabagida. Bon dia. Ara sóc jo que em poso nerviós, perquè el millor moment d'Eurovisió, ho sento, són les votacions. Va, podeu aplaudir una mica, sí, som-hi. És molt divertit, i hem tancat línies. Home, línies no n'hi havien, però sí que estàvem comptabilitzant les repiolades, els retuits a través de la xarxa. La xarxa que està bullint, Emma. Està bullint. Hi ha gent ballant com un loco amb el karaoke. Hi ha gent dient gràcies per fer-me riure de bon matí. Fantàstics els cors, diuen molts. No tinc paraules, diuen d'altres. Brillants. Tinc un negoci, ha dit una persona, i he hagut de baixar el volum de la ràdio. Això no sé si és bo o és dolent. El que fan avui al Via Lliure no tindria jo, pip, pebrots per fer-ho, a no ser que em fumés 7 gin tònics. Doncs home, aquí 7 gin tònics. Que es fumés 7 gin tònics. Entre fotres. Entès que es fumava. He vist aquest comentari. Un hijo tuyo. Això. Que tinc un, dius? Jo no ho sabia, aquest tio. Que vol un fill teu. Home, abans o després és un senyor que es diu Paco. També hi havia gent que ja s'estimava en banyos, però que ara es veu que encara... No. Encara t'estimen més. I molta gent animant els concursants d'enguany. I un missatge del Xavi Bundó que diu que s'ho està passant pipa a casa i que no sabem el greu que li sap avui no poder ser al Via Lliure perquè està emocionadíssim amb el karaoke. Un aplaudiment. Bundó, guapo. Xavi, ves pensant en el tutorial de Xavi Bundó de canviar caquetes. De YouTube. De bolquers. Demà farem el expert en bolquers. És Maconi, ara. Us puc dir, anem a les votacions, us puc dir que hem comptabilitzat 124 retuits fins a les 11 en punt del matí. Que en aquests moments n'hi ha molts més, però hem dit que els comptabilitzàvem fins a les 11 en punt del matí. 124 en total. Gairebé la meitat van per un de vosaltres 4. Ui! Gairebé la meitat.
Però aquest serà l'últim resultat que donarem. Va. Tornem a reprendre aquesta música i anem a les votacions. Va, ja està sonant, d'acord. Ja està, endavant, vinga. Broc, tens clara la teva votació? Sí. Francesc, Belén, Vicenç, Elisa, 6, 8, 10 i 12 punts. Broc, a qui li dones 6 punts? Pues li donaré 6 punts, és que no sé com es diu, el noi del Francesc, Belén, Vicenç, Elisa. El Vicenç. El Vicenç, 6 punts. 8 punts per l'Elisa. 8 punts per l'Elisa. 10 punts pels Francesc. 10 punts pel Francesc. Jo hauria de dir en francès, no, darrere, Banyos? No, no. Sí, en francès, sí. Però a mi m'agrada allò de Raymond. I 12, pues... A l'estupenda. A l'estupenda, que té 40 anys, però sembla que tingui 30, tu. Blai Morell, punts. 6 punts per... 6 points to Francesc. Francesc, 6 punts. 8 points 8 per punts. Elisa. Elisa, 8 punts. 10 points to 10 points. Belén. Belén, 10 punts. And 12 points to Vicenç. Òbviament. Molt bé. Per tant, tenim en aquests moments a la Belén per endavant amb 22 punts. Toni. Jo no recordo cap nom de ningú, perdoneu-me. Espera, sí. Aquesta és la meva memòria. Saludori de Buscando a Nemo. 6 punts per... Pel senyor... Francesc. Molt bé. Amics, 10 pel senyor... Vicenç. 10 Molt punts pel bé. Vicenç. 8 per la... Elisa. 8 punts per I l'Elisa. 12 per l'estupenda de Lleida. I 12... L'estupenda de Lleida. Xavi San Juan. 6 punts. 6 punts per... A un semiprofessional li demano més. Pel Vicenç. Vicenç, 6 punts. Ojo la pollita, eh? Sí, sí. Ojo la pollita. Visto, eh? Perdona, però això... No, vaig així. Ets el Risto Mejide, una mica de la taula. 8 punts. Hi ha hagut actitud, però no ha sigut com l'any passat. 8 punts per l'Elisa. 8 punts per l'Elisa. 10 punts. Ve de Lleida, però ha fet un falset espectacular. Belén. 10 punts per la Belén. I 12 punts. Ell ho ha dit. Es mesura per les aplaudiments. Aquí més hem aplaudit és el Francesc Llobell. Francesc! Bravo. Molt bé. Banyos, ho tens clar? Puc fer una cosa molt eurovisiva? Sí. Allò que em demanes els vots i jo faig que Ric i no... Ric, jo els vots, please! Fem una cosa. Va, Has de mirar a càmera. Saps? Això és molt d'Eurovisió. Anem a connectar amb Barcelona. Antonio Baños, bona nit, buenas noches. Good evening, morning. Perquè sempre s'equivoquen quan connecten amb Espanya. Sí. Hello, Euro. Moment. Empanadilla. Ara farem una cosa molt lletja amb ràdio. Molt lletja amb ràdio. Ja la codilla... No, farem una cosa molt lletja amb ràdio, que és... Ho pots fer de cara a càmera? No. Gira't. Sí que ho pots fer. Connectem amb Barcelona. Estem en streaming, no ho havíem dit això. Connectem amb Barcelona, bona nit, buenas noches. Good morning. Europe. Barcelona, voting here. Ja està. És Good Morning Europe, Good Evening Barcelona. Good evening, Barcelona. Aquesta nit serà... Ja veureu, aquest any... Good Evening Europe... Us en recordeu fa 2 anys que van fer Oiti Points? Sí, Oiti Points. Oiti Points. És una altra categoria de punts. Vale. Tu tens Oiti també o no? Tens Oiti també, no? I es fan llargues. Les votacions Eurovisió es fan llargues, com aquí. Antonio Baños, els teus 6 punts van per... Vicenç. Vicenç, 6 punts. 6 punts. Pel Francesc, 8 punts. 8 punts pel Francesc. Van els 10 per la Belén. 10 per la Belén. I per tant... Jo és que... No, perquè el Sandungueo... Hi havia coreografia, 12 punts. Elisa, 12 punts. Si has tocat a Salou, és que estàs en top de top. Per tant, Ja està en aquests això, moments... Ja està En aquests això, moments... Resultat provisional en aquests moments... Molt bona música. Informatiu. Música de recompte. Atenció. Els barons del PSOE. Ara hi hem de sumar els punts dels retuits, eh? Ara hi hem de sumar els punts dels 26J, retuits. jornada electoral. Però en aquests moments, si féssim un recompte... A formatxets. Si féssim un recompte... L'assemblea. En aquests moments estaríem amb... Qui guanya? Francesc, teniu 56 punts. Quants treu la CUP? Aquí no hi ha sumats encara els altres, no?
Aquests estan sumant de polèmica. Ja sorpasso? Una forquilla entra... Ja sorpresa. Sorpasso. Fent números. Aquí no tanquen, aquí, perquè... Calculadora. Quan baixem la paradeta, tu? Els pressupostos a debat. Extra, no? Sou conscients Otro tongo, Espanya la odia. Doncs sempre acaben dient això després quan no guanya Espanya. Sou conscients que què? aquesta nit ha canviat el sistema de votació a Eurovisió, oi? Sí. Aquí també. Una vegada més, Ho sabem. Expliquem com funcionarà això per tots els oients. Jo crec Boles calientes. que aquest any també funciona molt el televoto, no? És a dir, Sí, han ideat un sistema Que, pel per qual... cert, és una pasta, perquè jo voto cada any Sí, val i diners. se me'n van 6 euros a tonto, eh? Sí, se'n val una pasta, o sigui que el Aquest televoto any hi no ha és una barat. trampa que és poder votar a través de l'app. Sí, l'aplicació, SMS i trucades. A través d'una app, d'una aplicació, et baixes l'aplicació Eurovisió i podràs votar directament. No, l'APP amb això no... Això és d'AP, més aviat. No, això és important explicar-ho, Un telèfon de blanc i perquè aquesta nit, quan tinguem el concurs en marxa, hi haurà les votacions habituals de tots els països, tota la patuleia amb les votacions de 1, 2, 3, 4, 5, 6... Perdona un moment, què està passant a darrere teu? No en Hi ha tinc un idea. xerazo, aquí hi ha un xerazo, eh? D'això en sé, jo una Això de és un tongo. Jo en sé, que sóc de la Cup, jo ja en part. Oloro els empats. Ja estava bé aquesta votació. Quan arriba. El clàssic empat de la CUP. El clàssic empat, amb 1.500 vots. Aquesta nit, després de totes les votacions dels països, hi haurà punts afegits de tots els telespectadors del festival. I atenció, perquè no es coneixerà el nom del guanyador fins a l'últim moment. No passarà com aquests últims anys, que quan faltaven 10, 12, 14 votacions ja se sabia qui guanyava. No sempre, però bueno, sí. Sí, gairebé sempre. No, aquests últims anys, quan hi ha hagut premiats per sobre dels 200 punts, és el que ha anat passant. Rússia, aquest any. No voteu a Rússia, sisplau. Atenció que s'apunta que aquest any, de cop i volta, apareixeran 200 punts a l'última hora. Que de fet són els punts que han donat les piulades de tots els oients. A veure, hem afegit el número de retuits. Sí, clar, evidentment. Els 124 punts que han donat els oients des de casa. Bé, els electors han volgut que pactem. Posem una música, un redoble, alguna història d'aquesta. Volen que pactem, volen... Alguna música d'atenció. Quarta posició. Aviam. Amb 56 punts, el Francesc. Bravo! La gente que... Mira la tierra no ve más que tierra. Volen veure. Miserables. Tercera posició, 65 punts, l'Elisa. Per tant, l'Elisa que no revalida el títol. I aquí hi ha una competició entre el Vicenç i la Belén. Qui fa segon i se'n va a l'auditori a més és el Vicenç amb 70 punts. Belén, ja pots aixecar. Bravo! La Belén guanya el segon concurs d'Eurovisió amb 113 punts, entre d'altres perquè has tingut, reina, has tingut una repiolada. Les estupendes. Les estupendes. Suposo que ha sigut Lleida. Les estupendes. Tota Lleida. Your votes, Lleida. Thank you for your vote. Doncs fem entrega dels diplomes. Vale, no? sí, I el falsete, aquest, ajustat. Lady. Que pintes l'oso. L'any que ve vinguin les estupendes, Que s'emporta les entrades pel dia 18 a l'auditori dimecres Aixeca't, sisplau, aixeca't. per la polsilera. Belén, l'any que ve porta les estupendes. Escolta, no pot tenir una toia, ni res, ni flors, ni... Bueno, ja s'emporta el regal. Mira que s'emporta. Mira que s'emporta. D'entrada, aquest diploma i aquest gran aplaudiment que tornem a revalidar a tots els aquí presents. I un estupendíssim tocadiscos d'aquests Que blindats. tens aquí a sobre. Que el pots regalar a qualsevol La dels mar de col·laboradors, xulo. per exemple, a mi. Que no, que és molt bonic. Els que no ho podeu veure és que és realment bonic. Tens vinils encara per poder-los posar o no? Sí, és que ja soc d'una època. Clar, sí. ja ho ha dit. Fora ja amb això, eh? No, tinc el Tennis Trend Derby, el primer que vaig tindre. sí, Va ser el primer que vaig tindre. Ja sabia que us agradaria. Fanàtic. I Dirty Dancing, també ho he de dir. Dirty Dancing Sí, també. discos meus, també. Era boníssim Sí, aquest sí, disc. molt bo, molt bo. Belén, saps quina és la gran història? Que hi ha un USB Sí. aquí al costat Sí, sí, i ho per he tant vist. a través d'això podràs escoltar el que vulguis Clar. perquè l'altaveu el tens just a darrere. Bueno, i ara crec que em convidaran a totes les festes, només per això. Home, és veritat,
És una maleta i te O la pots faran endur, totes és les festes portàtil. a casa teva. també. Vinga, que soni l'orquestra. Senyores i senyors, moltes gràcies a tots per participar, moltes gràcies al públic per haver vingut. Espero que hagueu disfrutat, nosaltres ho hem fet moltíssim i això es repeteix, sí o sí, l'any vinent. Bravo!